quina hora torna la Carol? A mitja tarda. I què fareu? Perquè si voleu ens podem veure. No, hem quedat amb l'Ona i l'Aleix. I després passarem a veure la Marta. La Marta? Sí, la Sara té moltes ganes de veure-la. És que van passar uns quants dies a casa seva quan l'Ernest era a Suïssa. Van tenir bon rotllo. És veritat, com ho he dit. Mira que la marcava, però la Sara l'adora. Home, és que els nanos agraeixen els límits, eh? I tant, sempre xerra amb tothom. Sí, realment és molt sociable, eh? Sí, allà on va, fa amics. Escolta, la nena aquesta està sola? No ho sé, eh? Vaig a veure, eh? Sí, sí. Hola, què t'has perdut? El seu pare. Ah, no et preocupis, sóc un expert en trobar papes, oi que sí, Sara? Com és el teu pare? Què fas? No, m'ha dit que s'havia perdut. I per això l'has de tocar? No, només intentava ajudar-lo. Si torno a veure a prop de la meva filla, t'ho juro que et partiré la cara. Però què et passa, tu? Que no dones les gràcies? En Lluís s'ha preocupat per la teva filla. Un altre dia no cal que ho faci. Quin imbècil. Oh, ho sabia. S'ha escampat. Va, què dius? Era un estúpid i prou. No. Ei, Lluís, hi ha gent molt paranoica. Noia, no facis veure que no. Està claríssim que aquest tio ho sap. No sé si per la Gràcia o per la Roser, però m'ha tractat com un monstre. Per alguna cosa serà, no? Però si no sap ni qui ets. Tothom a Sant Climent sap que sóc de la família Guitart. Ei, si torna a passar una cosa així, t'has de defensar, eh? Hosti, és que m'ha agafat desprevingut, no m'ho esperava. Va, Lluís. Sort que encara us tinc a vosaltres, eh?